Guitare et Compotier de Juan Gris és una obra de 24,5 centímetres d'alçada i 23,8 centímetres d'amplada realitzada l'any 1925. Es troba emmarcada. La tècnica emprada és el guaix sobre paper. El guaix és una pintura que es barreja amb aigua, similar a l'aquarela, però que té més capacitat de cobrir. No deixa veure el que hi ha sota, la qual cosa la fa ideal per pintar colors clars sobre fons foscos i corregir errors fàcilment. Està composta per pigments de colors, goma aràbiga, una resina natural d'arbres i una pols blanca opaca, com l'òxid de zinc, que li dona la seva característica opacitat. S'utilitza molt en paper o cartró per fer il·lustracions, dissenys i ensenyament artístic, gràcies al seu acabat mat i als seus colors vius. La goma aràbiga és un ingredient clau que ajuda a unir els pigments i donar-li al guaix la seva consistència especial. La composició s'emmarca dins un perfil de línies geomètriques que configuren estructures sòlides de colors, marrons, vermells, blancs i grocs. En el mig de la composició, la protagonista és la guitarra inclinada de color groc, amb 4 cordes que recolzen una mena de columna. Tots dos elements tenen com a base sòlides estructures geomètriques que també sustenten 2 fulles amb línies rectes. Totes les estructures destaquen sobre un fons de color vermell fosc. Juan Gris, 1887-1927, va ser un pintor i escultor espanyol considerat un dels principals exponents del cubisme. Nascut a Madrid, com José Victoriano González, es va traslladar a París el 1906, on es va unir al cercle d'artistes com Pablo Picasso i Georges Braque. La seva obra es caracteritza per l'ús de formes geomètriques, colors vius i una interpretació personal del cubisme, aportant claredat i estructura al moviment. Entre les seves obres més destacades es troben el retrat de Picasso, 1912, i l'ampolla de Nice, 1914. Juan Gris va morir jove, amb 40 anys, l'any 1927, a causa de problemes renals. Encara que inicialment la seva obra va ser poc reconeguda a Espanya, avui és considerat un dels grans exponents del cubisme. Les seves pintures són admirades pel seu equilibri entre abstracció i representació, i s'exhibeixen en museus importants com el Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía i el Museu Thyssen-Bornemisza